dedica a l'escola Sant Jordi. Uéééé! Mesurar per estalviar. Som un equip energètic de l'escola Castell d'Òdena. Som un equip energètic de la Montjoia. Som l'equip energètic de l'escola Sant Joan. Som l'equip energètic de la Bat d'Oliva. Som l'equip ambiental de l'escola Turona, Bucada i Reixà. Si tots estalviem, tots guanyem! Som l'equip energètic de l'escola. Som l'equip energètic de l'escola. Euronet 50-50 és un projecte europeu liderat per la Diputació de Barcelona en el que hi participen 50 escoles de 9 països diferents. I el projecte té en si dos objectius. Per una banda, estalviar energia i per l'altra, sensibilitzar, educar i sobretot modificar conductes i actituds. L'objectiu del projecte és reduir el consum energètic de 50 escoles d'arreu d'Europa amb un canvi d'hàbits en l'ús dels equipaments educatius. L'estalvi aconseguit es reparteix a parts iguals entre l'escola i l'Ajuntament, que és qui paga les factures. D'aquesta manera s'obté un triple benefici. L'Ajuntament s'estalvia uns diners, l'escola obté un material i, sobretot, el medi ambient surt guanyant. De manera que amb el projecte Euronet 50-50 tothom hi guanya. El primer pas per aplicar el 50-50 en una escola és constituir l'equip energètic. L'equip energètic som els encarregats d'investigar quanta energia es consumeix a l'escola i fer propostes per disminuir el seu consum. Aquest equip el formen uns quants alumnes, els mestres, alguns pares i mares que s'hi han volgut apuntar, el conserge i uns representants de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. L'equip energètic es reunim com a mínim un cop a cada trimestre. Tots junts fem els recorreguts energètics per l'escola i així descobrim com gastem l'energia. En fem dos, un amb l'equip energètic on descobrim coses que no sabíem que existien, com la sala de calderes de la calefacció i de l'aigua calenta, i els comptadors de la llum. Després, fem el mateix recorregut amb tots els companys i companyes de l'escola. A més, comptem tots els llums i els ordinadors, i veurem si estan encesos o apagats i quants quilowatts gasten. També, comprovem si les finestres estan obertes o tancades, si la calefacció està funcionant. A més, amb el termòmetre mirem la temperatura de les aules. Així podem saber si cal tenir la calefacció encesa o si la podem apagar. I amb un aparell que es diu luxòmetre també mesurem la il·luminació de les aules i mirem si cal encendre els llums o no. És necessari perquè hi ha llum suficient. També tenim un mesurador del consum elèctric per mesurar el detall del que consumeix els nostres ordinadors, les pantalles digitals, etc. Alguna escola té un aparell de mesurar instantani amb un programa de seguiment. Altres escoles cada setmana fan lectures del comptador elèctric i de gas per tenir el detall del que consumeixen. Tot el que anem descobrint ho anotem en unes fitxes per després poder treure conclusions i posar les accions per poder fer. Mentrestant, els mestres ens expliquen què és el canvi climàtic i a l'aula treballen la importància d'estalviar energia a l'escola i a casa. Ara que ja coneixem el canvi de l'energia a l'escola i com la consumim, ho parlem amb els companys i les companyes i pensem totes les accions que podem fer-hi les posem en un pla d'acció d'estalvi de l'energia. Les accions més comunes que estem fent a l'escola són assegurar-nos de tancar els llums quan sortim al pati, tancar els ordinadors quan no els fem servir, no deixar les finestres obertes a l'hivern més de 5 minuts, aprofitar la llum natural, senyalitzar l'ordre en què hem d'encendre els llums en cas que sigui necessari, obrir les finestres només durant 5 minuts per ventilar les aules, entre altres. Però n'hi ha també de forces originals. Veieu el que expliquen els alumnes de les escoles. Nosaltres, per l'estalviar energia, hem decidit fer un concurs amb tota l'escola que consisteix en tancar els llums.
I llavors cada dia passem per a les classes per mirar si els llums estan oberts o estan apagats. Al final de la setmana anem a mirar la classe que estalvia més i enganxem un moment. També hem fet un gran esforç per explicar el que fem a la resta dels companys i companyes de l'escola. Hem penjat cartells per recordar que s'apaguin els llums i que no es deixin les portes obertes, sobretot a l'hivern. Hem fet murals per explicar què és el canvi climàtic. Hem fet un vídeo per explicar el projecte. Ens han entrevistat a la ràdio i a les televisions locals, etc. Hem explicat en diverses xerrades de la xarxa d'escoles per la sostenibilitat del projecte. A més, com que l'Ajuntament s'ha estalviat de pagar uns diners de la factura de la llum i el del gas, ens ha retornat la meitat del que s'ha estalviat perquè seguim treballant per estalviar encara més energia. Doncs per a l'Ajuntament de Montmeló, l'estalvi energètic és una prioritat tant a nivell tècnic com a nivell polític en aquests moments. Més als nens, doncs ja després, quan siguin ciutadans, ja tant a casa seva com a la feina, doncs ja s'emporten adquirits aquests valors d'estalvi energètic, no? És molt participatiu infantil i els nens se'l fan molt seu. Són ells els que treballen, els que prenen mesures i els que realment impliquen a la resta de comunitat, doncs, a tirar endavant amb el projecte i a creure-se'l. Educar, a part d'ensenyar, és aportar valors. I un dels valors d'una societat moderna és el tema de la sostenibilitat. Considerem que és un èxit i un pas endavant, doncs, per crear aquesta sensibilitat amb la mainada, que és l'objectiu final del projecte. Des de l'Ajuntament es treballa des de fa temps amb l'eficiència i l'estalvi energètic en els equipaments municipals, amb l'enllumenat públic. Quan la Diputació ens va proposar participar en el projecte 50-50, ens va semblar interessant perquè feia anys que treballàvem en estalvi i eficiència energètica. I és bueno que donar les gràcies també als nens de l'escola que hagin participat en aquests actes. Dintre d'aquest pla d'acció per l'energia sostenible ens semblava molt interessant posar en marxa projectes que fomentessin precisament aquest estalvi i aquesta eficiència. A través d'aquests petits gestos fets per amb la iniciativa dels alumnes, es consciència tant a les famílies com al professorat i a la població en general. En aquest projecte, l'Euronet 50-50, perquè d'aquesta manera amb els nois i noies de la Montjoia doncs, ens preparem tots per un futur en el que el control de la despesa energètica i de les emissions sigui un tema molt important. Vam considerar que era molt important que alguna de les nostres escoles en formés part d'aquest projecte. Va ser escollida l'escola del Turó, de les que estem molt orgullosos i orgulloses dintre de la institució, perquè han fet un estalvi molt important i una gran educació mediambiental en quant a la reducció d'energia i la reducció d'emissions de CO2 a l'ambient. Els nois i les noies de totes les escoles que hem participat en el projecte també volen agrair el suport que hem rebut dels mestres, dels conserges, dels monitors del menjador, dels pares i de les mares, dels tècnics de l'Ajuntament i de tots els que ens han ajudat a seguir endavant. El nostre objectiu era estalviar energia, tant electricitat com gas de calefacció. Aleshores, amb l'equip energètic hem treballat el nostre lema mesurar per estalviar i perquè facin de taca d'oli a la resta d'escola. Penso que ha sigut una engegada com a projecte que ens permetrà continuar treballant cap a aquesta línia i que a més ens permet treballar tot el tema d'energia, que és un tema cabdal de la societat actual. Crec que com els alumnes i els mestres, perquè tots s'han implicat molt, han aconseguit fer un molt bon treball. Aquest projecte en concret ens ha ajudat a prendre més consciència de que les nostres actuacions tenen una repercussió directa amb el nostre medi. Crec que ens podem donar per molt satisfets, perquè malgrat que ara en aquest moment els resultats potser no siguin els més òptims, segurament aniran millorant de mica en mica, i sobretot perquè els alumnes s'han conscienciat molt sobre el tema i crec que també les famílies. L'experiència ha sigut el protagonisme que han tingut els alumnes de l'escola. Els pares i fins i tot els mestres hem sigut controlats, fiscalitzats per dir-ho d'alguna manera i sobretot motivats per l'estalvi energètic. En aquest projecte s'ha incorporat tota la comunitat educativa, per tant, considerem que ha estat molt enriquidor, ja que ens ha permès conscienciar-nos i sensibilitzar-nos per adoptar mesures que facin que el nostre planeta sigui un planeta més sa i més habitable. N'estem contents perquè hem après molt, els alumnes, els mestres, el conserge. L'AMPA està supercontenta d'aquest treball i tant de bo moltes escoles ho poguessin fer, no només 13 escoles de la província de Barcelona, sinó moltes altres escoles, i que nosaltres ho poguéssim continuar fent perquè és una manera d'aprendre'n tots.
Aquest projecte s'està portant a terme a l'escola gràcies a la implicació de tota la comunitat educativa. Els pares hi hem col·laborat des del principi. Nosaltres, des del menjador, sempre ens adherim a les propostes i a les activitats que fa l'escola. Aleshores, intentem conscienciar els nens de que estalviïn l'aigua i el llum. Amb aquest projecte hem aconseguit que tota la comunitat educativa prengui consciència de l'estalvi d'energia a l'escola i el grup de nens que han format part d'aquest equip energètic, a part de que s'ho han passat molt bé, han aconseguit que tota la resta d'alumnes, almenys de les seves classes, siguin conscients d'aquest projecte. A ple hivern, quan veig que hi ha una finestra oberta, tanco la calefacció. Això vol dir que tenen calor. En mi opinió sobre l'ahorro d'energia, a mi me parece favorable. Muy bien. Mi opinió es que me parece que colaboramos todos, cada uno de su manera. Celebrem que aquesta escola hagi pogut participar en aquest projecte i també valorem molt positivament l'equip que s'ha fet entre els alumnes del cicle superior i els mestres, que bé, el que no han estalviat són esforços en intentar reduir la despesa energètica. I també val a dir que tot això ho han traslladat als alumnes d'altres cicles, com es veu en l'actitud de l'alumnat en general. Bé, amb aquesta activitat hem aconseguit que els alumnes prenguessin consciència de l'estalvi energètic, no només aquí a casa, sinó que molts pares han manifestat que a casa també els tenen una miqueta agobiats amb el tema de l'estalvi energètic, apagant llums, tancant aixetes... Bé, sembla ser que l'activitat ha sigut prou profitosa. Però el més important, més que l'estalvi econòmic, per nosaltres és el tema de conscienciació, de canvi d'hàbits, que ens ha de permetre doncs, fer disminuir elements que són contaminants, fer ús d'energies netes, i això, sobretot, transmetre-ho, que tingui incidència més enllà del que són les escoles i fer-ho, com ho hem fet a través dels nostres alumnes. Per nosaltres ha estat tot un repte, tot una oportunitat i pensem que tot un èxit, perquè hem estalviat i perquè hem trobat noves maneres de conscienciar el nostre alumnat. Encoratgem doncs, totes les escoles de Catalunya a participar en un projecte com aquest. Ens ha ajudat molt, no només a l'estalvi energètic, que sempre és interessant, sinó a tenir consciència de què vol dir estalviar, a què vol dir saber quina despesa realment fem i com, a través de l'estalvi, podem millorar el medi ambient. Així doncs, us encoratgem a participar-hi i estem molt contents d'haver-hi participat. Finalment, us volem dir que amb l'Euronet 50-50 ho hem passat molt bé, que hem après molt i que estem molt contents perquè hem estalviat energia i hem ajudat a prevenir el canvi climàtic i a protegir el planeta.